cotxe atropella un home i una dona a la Nacional 2 i fuig del lloc dels fets. La Unió de Pagesos ha traslladat a la consellera d'Agricultura les reivindicacions del sindicat per al Baix Obregat. Martorell acull la 5a edició de la cursa i marxa solidària en defensa de la salut mental. Molt bona tarda. Sant Andreu de la Barca, un cotxe ha atropellat una parella mentre creuaven un pas de vianants i s'han donat a la fuga sense auxiliar les víctimes. Una parella ha estat atropellada a la carretera de Barcelona, al pas de vianants que hi ha just enfront del parc central. L'atropellament s'ha produït al voltant de les 12 de la nit quan la parella, segons les primeres informacions, creuava el pas de vianants. Un vehicle que no hauria respectat el pas ha embestit a la parella desplaçant-los més d'una trentena de metres. El vehicle ha fugit del lloc de l'atropellament, deixant estesa al terra la parella. Ambdós han estat traslladats per serveis mèdics d'emergència. L'home a l'Hospital de Bellvitge i la dona, que en aquests moments està embarassada, ha estat traslladada a l'Hospital de Sant Joan de Déu, tots dos amb caràcter greu. Policia local ha iniciat la recerca del vehicle i ha donat avís a la resta de cossos policials. I el recent atemptat terrorista de Londres ha agreujat la situació a l'aeroport del Prat de Llobregat. La seguretat dins la infraestructura s'ha reforçat, però les cues segueixen sent igual de llargues per la falta de personal en el control de passaports. Les llargues cues a l'aeroport del Prat s'han intensificat aquest cap de setmana. La falta d'efectius en els controls de seguretat i de passaports és una realitat des de ja fa dies, però el recent atemptat terrorista a Londres ha fet acabar de saltar les alarmes. Segons fonts oficials, 7 persones podrien haver perdut la vida a la capital anglesa quan no fa ni 2 setmanes de l'últim atac terrorista de Manchester. Davant d'aquesta situació tan preocupant, l'aeroport del Prat no ha esperat ni un minut més per reforçar els controls de seguretat. Un dispositiu policial extraordinari ha supervisat la zona per vetllar per la seguretat dels presents, però les cues dels controls de passaports van en augment, precisament per lluitar contra aquest terrorisme latent que cada vegada es manifesta amb més freqüència. Aquest últim episodi de terror ha enlentit la situació i de moment sembla que el nombre d'efectius als controls no variarà. Tot això un dia abans que la companyia aèria Norwegian posi en marxa el vol directe entre Barcelona i Los Angeles. I aquest cap de setmana s'ha presentat el tren-restaurant turístic Montserrat Clàssic Express. Aquest haurà d'unir Sant Boi de Llobregat i Montserrat amb material històric de Ferrocarrils de la Generalitat. Després de la bona jugada amb el tren dels Llacs, Ferrocarrils de la Generalitat engega un nou repte al Baix Llobregat. Es tracta del Montserrat Clàssic Express, un projecte que es portava treballant des de fa més de 3 anys i que ara s'ha assolit amb Tren Tour. Tots els diumenges i dimecres iniciarà el seu recorregut a Sant Boi de Llobregat. La primera parada serà Martorell, on s'oferirà un tast de productes tradicionals catalans i una visita al Museu del Vapor. Tot seguit, reprendrà el seu trajecte fins a Monistrol, on els passatgers agafaran el cremallera de Montserrat fins al monestir, disposant d'una hora i mitja de temps lliure. A la tornada, els viatgers gaudiran d'un dinar amb productes de quilòmetre zero. El president de la companyia creu que aquesta és una oportunitat per posar en valor la cultura ferroviària del país, traient els trens històrics dels hangars perquè la gent els pugui gaudir. Catalunya ha estat un país en el qual s'han fabricat trens i hi ha hagut una cultura ferroviària molt important. Per la seva banda, el conseller de Territori i Sostenibilitat vol que, amb aquesta iniciativa, el Baix Llobregat es miri al mirall i s'agradi. Mirar d'aprofitar tota la nostra disponibilitat, tota la capacitat de les vies per fer-hi d'altres coses, per generar valor afegit, per generar turisme, per atreure gent. Diferents alcaldes i alcaldesses del territori per on circularà aquest servei han destacat l'oportunitat i aposta que significarà pel Baix Llobregat. Estem parlant doncs de persones que podran, o sigui, que vienen en creuers, que arriben a Barcelona i que se'ls oferirà aquesta excursió que, com deies tu, surt de Sant Boi. La gent que vingui a visitar-nos a la zona segurament faran parada i faran visites per les zones i farem visites culturals, històriques. Donar-nos a conèixer i obrir el potencial turístic de la nostra zona, que no s'ha treballat gaire, penso que és una cosa molt positiva. Hem de donar impuls a la comarca i tornar-la a posar a dins el mapa com a zona turística, no només zona industrial, sinó que el Baix Llobregat té moltes altres coses. El tren té una capacitat per 150 persones, repartides en 4 cotxes històrics capitanejats per una locomotora construïda a França als anys 50.
I després del manifest que la Unió de Pagesos va lliurar a la consellera d'Agricultura, Meritxell Serret, durant la seva primera visita al Parc Agrari, el sindicat ha rebut resposta a aquest manifest amb la citació d'una trobada entre tots dos actors, Unió de Pagesos i Departament d'Agricultura. La reunió que s'ha produït al Papiol ha servit per traslladar les reivindicacions del sindicat a la Generalitat. La Unió de Pagesos s'ha reunit aquest matí amb la consellera d'Agricultura, Meritxell Serret, per, una vegada més, exposar els problemes del sector agrari del Baix Llobregat. Danys a la fauna salvatge, la lluita contra les plagues i els horts il·legals han estat alguns dels principals temes de la trobada. Hem estat parlant de diferents temes, sobretot de tot el que els preocupa, els neguiteja, i de les oportunitats que hem de treballar plegats per assegurar que continuï havent-hi pagesos aquí, al Baix Llobregat, sobretot a l'àrea del Parc Agrari. La consellera d'Agricultura ha insistit en la importància d'elaborar estratègies conjuntes per professionalitzar més el sector amb la finalitat d'assegurar un relleu generacional dels joves que volen treballar de l'agricultura i viure en aquest entorn. Davant d'aquesta situació, Serret ha anunciat que continuaran amb més trobades. Hem quedat que continuarem, no, amb aquestes trobades a través, sobretot, de la Direcció dels Serveis Territorials d'Agricultura al Baix Llobregat, i continuarem treballant plegats per trobar vies de sortida, però sobretot per fer unes estratègies de cara a fomentar més el coneixement per part del propi consumidor del producte. La 35a Fira de les Cireres del Papiol ha estat l'escenari en què la consellera ha ressaltat la feina i l'esforç de tots els pagesos. I al Papiol també la consellera d'Agricultura, Meritxell Serret, ha inaugurat la 35a edició de la Festa de la Cirera, una fira que enguany ha plegat dos productes locals exclusius, el suc i el gelat de cireres. En aquest esdeveniment, l'alcalde del Papiol, Joan Borràs, ha assegurat que els plans per al futur són que la festa vagi prenent més caire de fira, sense renunciar, això sí, als orígens festius. L'agricultura té molt de pes en l'economia local del Papiol i en aquí la cirera hi juga un paper important. Per aquesta raó, el municipi celebra la 35a edició de la Festa de la Cirera, un esdeveniment arrelat al cultiu de la terra. No obstant això, el protagonisme d'aquest fruit, l'objectiu del Papiol és promocionar altres productes gastronòmics de qualitat, autòctons, de quilòmetre zero i d'elaboració pròpia. Hem de donar-nos a conèixer una mica el que estem collint al poble, perquè hi ha molta gent que no sap el que estan fent els pagesos d'aquest poble. Perquè si dones comptes, aquí hi ha molta diversitat de fruita, no és només la cirera, perquè queda el que queda de cirera, però vull dir, hi ha moltes més coses de part de les cireres. I, bueno, doncs donem a conèixer perquè la gent pugui saber realment el que estem collint aquí. La implicació i el compromís de la pagesia i del teixit associatiu i cultural fan possible aquesta fira que traspassa el món productiu per ser una festa. En l'edició d'enguany, el suc i el gelat de cirera s'han convertit en productes exclusius, però també la fira acull activitats per a tots els públics. Aquesta diversitat d'actuacions fa que la festa any rere any s'ompli de gom a gom. Sempre omplim, tot allò que tenim omplim, i hem de deixar gent a fora. Gent que vol venir no pot venir perquè omplim tot l'espai que tenim firal. I per tant, doncs, això ens fa replantejar una mica els propers anys com afrontar aquest repte. La consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Meritxell Serret, també present a la inauguració de la Festa de la Cirera, al Papiol, ha posat en relleu el patrimoni paisatgístic del municipi. Aquesta festa que ens acosta, no?, a tota la ciutadania, el patrimoni que hi ha també aquí al Papiol, enmig de l'àrea metropolitana, tenim un poble com el Papiol que conserva tota aquesta cultura de l'àmbit rural, de la producció directa dels seus pagesos, que fan de tot. Els plans de futur són que la festa vagi prenent més caire de fira sense renunciar als orígens festius. I Ada Colau ha donat el tret de sortida a la 37a Festa de la Cirera a Torrelles de Llobregat, primera visita oficial de la presidenta de l'AMB després de la seva maternitat. Colau, durant la seva visita al mercat i l'exposició de cireres, ha destacat l'objectiu de preservar les muntanyes metropolitanes i l'agricultura, patrimoni de l'àrea. D'altra banda, tot i la pluja, la Fira de la Cirera a Torrelles ha acollit gairebé 7.000 visitants. Ada Colau ha inaugurat la 37a Festa de la Cirera de Torrelles de Llobregat, posant en valor el patrimoni paisatgístic de les muntanyes metropolitanes. La presidenta de l'AMB ha coincidit amb Ferran Puig, alcalde del municipi baixllobregatí, en què l'àrea ha de prendre consciència que, tot i la importància de posar fil a l'agulla als problemes derivats del transport, el sanejament i la recollida selectiva, també hi ha un tema clau: preservar el mosaic del paisatge i l'agricultura de secà, que avui dia s'enfila per les muntanyes de la comarca. Colau ha subratllat que el territori necessita la pagesia
pagesia per la seva supervivència. La interpel·lació no només la rebo jo i crec que la rebem tots els presents com una qüestió de justícia, no? Territorial i de responsabilitat també, com deies, no? Envers el territori. No només crec que és una qüestió de justícia i de responsabilitat, sinó també crec que és una qüestió d'egoisme. És a dir, de cara al futur sabem que si no cuidem el nostre territori i precisament potenciem tot el seu potencial, en aquest cas de producció agrícola, doncs nosaltres mateixos estem condemnant el futur dels nostres fills i filles. Tot i la pluja, gairebé 7.000 visitants s'han donat cita aquest cap de setmana a Torrelles de Llobregat per gaudir de l'artesania i la gastronomia de la fira, però sobretot de les cireres. Enguany, els pagesos han augmentat la collita d'aquest fruit que simbolitza l'època més dolça de l'any. Ferran Puig també ha destacat que la fira s'ha convertit en la festa major d'estiu. La festa de la cirera, o la cirera en si, és un emblema. És com si donéssim la benvinguda a l'estiu i mostréssim amb orgull allò que és el producte més emblemàtic de la nostra pagesia. I per tant, per això per nosaltres és un orgull poder mostrar-ho a tothom. No? La Fira de la Cirera, any rere any, introdueix novetats com és el cas del show cooking de la xef del Parc Agrari, Cristina Roig, i els tradicionals jocs infantils que ocupen el centre de la població. Tres explotacions del Baix Llobregat de la nostra comarca s'han adherit a la iniciativa Benvinguts de Pagès, celebrada a tot Catalunya durant els dies 2, 3 i 4 de juny, amb l'objectiu de donar a conèixer com es treballa actualment el món rural i la pesca. Les cases de pagès, granges, obradors i pescadors de Catalunya han obert les seves portes perquè les famílies puguin visitar-los i conèixer-los de forma gratuïta sota el projecte Benvinguts a Pagès. Aquesta iniciativa és una oportunitat única per redescobrir el lloc on neix tot allò que mengem i conèixer de prop les persones que es cuiden de produir els aliments que ens arriben a casa. Tres explotacions del Baix Llobregat s'han sumat a la iniciativa i durant els dies 2, 3 i 4 de juny, el celler Can Morral del Molí, d'Enric Eco i Terra Mullada al Jardí de l'Eden han obert les seves portes. Dos d'elles ja van participar a l'edició de l'any passat i enguany ETB s'ha apropat a Can Morral, una finca agrícola ecològica destinada al conreu de la vinya i l'olivera i emplaçada a la població d'Abrera. Ja vam estar dins l'edició de l'any passat, ens va agradar molt l'experiència, va venir bastanta gent. Veus que a la gent li agrada venir aquí, conèixer l'entorn, els hi dones a conèixer el teu producte, que també és una cosa que quan la gent ve aquí, veu la vinya, veu la feina i fa, bueno, es troben aquí, fa el tast i se'n dona compte, no, de la feina que hi ha i ho valora molt més el producte. No? En aquesta ocasió, els dos propietaris de la finca organitzen una visita guiada per mostrar el procés de vinificació, des del premsat del raïm fins a l'embotellatge i la posterior distribució. Tenim un distribuïdor que ens porta els vins a, sobretot a la zona de Barcelona, amb molts restaurants i bars que ja ens els coneixen, i després a la zona del Vallès Occidental, Terrassa, Sabadell, també fem nosaltres la distribució pel nostre compte. Ullastrell també és un punt de venda molt important. I al final de la visita no podia faltar un tast dels diferents tipus de vins elaborats en aquest celler. Però Benvinguts a Pagès ha volgut anar més enllà i restaurants de tota Catalunya ofereixen un menú especial amb producte de temporada i de proximitat. Els allotjaments fan ofertes especials en motiu del Benvinguts a Pagès. I la majoria de comarques ofereixen un munt d'activitats complementàries relacionades amb la terra, el producte i la natura. I continuem parlant de productes de proximitat i locals. La Fira de la Cervesa Artesana Sant Feliu de Llobregat s'allarga durant dos dies per celebrar la cinquena edició. Els jardins del Palau Falguera han estat l'escenari on tastar 150 varietats de cerveses diferents. La Fira de la Cervesa Artesana de Sant Feliu ha arribat a la cinquena edició i per celebrar aquest aniversari en aquesta ocasió s'ha allargat fins a dos dies. Els jardins del Palau Falguera s'han convertit en un espai idoni on ubicar la fira i descobrir les millors cerveses artesanes. A la fira d'enguany hi han participat 22 productors que han portat prop de 150 cerveses, una vintena més que l'edició anterior. Ha anat de menys a més. Ja el primer any és un èxit, però només un dia. Les expectatives que teníem nosaltres eren reduïdes i cap a les 5 de la tarda més que sense gots. Any rere any hem pujat de quantitat de gots, d'expositors, de qualitat cervesera. Aquest és el segon any que més de cerveses fetes a Catalunya també se n'han pogut tastar d'arreu del territori. No, dos d'Andalusia, perdó, dos d'Aragó, un de Guadalajara, un d'Orense i el resto catalans. L'ambient és l'element més diferencial de la Fira de la Cervesa de Sant Feliu.
No és una fira per a especialistes i, per tant, els productors porten cerveses bàsiques i de qualitat, com és el cas de la cervesa Cornèlia elaborada al Baix Llobregat. Fem un tipus de distribució i de producció local i a nivell comarcal doncs, sempre ens interessa anar a tot el que són les fires així al Baix Llobregat, que és on nosaltres distribuïm, doncs, per promocionar la nostra cervesa. I diguem-ne, ja és el tercer any que venim aquí nosaltres. També s'han organitzat un seguit d'activitats com una trobada de col·leccionisme cerveser o dos maridatges, un de cervesa amb pa i un altre amb formatge, a més de les demostracions de balls orientals i de Cooksolwon. I ara parlem de sostenibilitat. L'AMB, coincidint amb el Dia Mundial del Medi Ambient, ha rebutjat la retirada dels Estats Units d'Amèrica de l'Acord de París sobre el canvi climàtic. Des de l'AMB han insistit en que la lluita metropolitana contra la contaminació continua i, de fet, han reafirmat el seu compromís en disminuir en un 40% les emissions de CO2 al 2030. El canvi climàtic està afectant el territori metropolità. Mostra d'això és l'increment del nivell del mar que està íntimament lligat a aquest augment de temperatures en les zones urbanes. Més de 195 països van signar l'Acord de París sobre el canvi climàtic per tal de reduir en un 40% les emissions contaminants de cara al 2030. Els Estats Units d'Amèrica, segon emissor mundial de gasos amb efecte d'hivernacle, recentment ha decidit retirar-se d'aquest acord sobre el canvi climàtic, una acció que l'àrea metropolitana de Barcelona ha lamentat coincidint en el Dia Mundial del Medi Ambient el 5 de juny. A banda d'insistir en la rebaixa de les emissions contaminants, l'AMB posa en relleu la necessària transició cap a un model energètic democratitzat i basat en l'estalvi, l'eficiència i la producció local d'energies renovables. Per tal de lluitar contra el canvi climàtic i contribuir a reduir els seus efectes sobre l'àmbit metropolità, l'AMB compta amb iniciatives de mitigació i adaptació, com són l'estratègia de gestió del carboni i l'energia 2030 i els plans locals d'adaptació al canvi climàtic. D'altra banda, l'Observatori Metropolità del Canvi Climàtic de l'AMB ha generat 8 estudis que avaluen com el canvi climàtic afecta aquesta àrea urbana i com s'hi poden establir mesures d'adaptació. I el Casal de la Gent Gran de Sant Andreu de la Barca tanca el curs amb un festival al Teatre Núria Espert. Arribats a final de curs, el Casal de la Gent Gran de Sant Andreu de la Barca ja ens té acostumats a un gran espectacle de música i ball. Enguany, i no podia ser menys, el Teatre Núria Espert es va vestir de gala per rebre les actuacions de la Coral del Casal amb 6 cançons, interpretades, entre d'altres... La secció de sevillanes, amb prop de 30 minuts a sobre l'escenari, van poder demostrar els avanços en aquest típic ball. I una dotzena de cançons de diferents èpoques interpretades a ritme, entre d'altres, de Café Quijano... El festival va finalitzar amb les paraules de la regidora de la Gent Gran, Txer Rònidez. Felicitaros a todos y a cada uno de vosotros. Sois espectaculares. Nuestra coral ha participado primero. La han hecho fabuloso. Tengo que decir que me habéis emocionado todo. Quiero que esto siga por muchos, muchos años más. Y la alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca. La verdad es que nos habéis hecho pasar una tarde muy agradable. Felicidades, lo habéis hecho muy bien todos. Vosotros y los que os han precedido, tanto la coral como el grupo de sevillanas de baile. Y bueno, esto ha sido un broche de oro. Para acabar la festa, ballant. I a Sant Andreu de la Barca també el Centre Obert Sabar, que ha celebrat amb una gran festa el seu desè aniversari a l'actual ubicació, l'antic Ajuntament. El Centre Obert Sabar celebra el seu desè aniversari. 10 anys al CRAC, però 22 anys que porta el centre de funcionament. Un aniversari que ha vingut marcat per una gran festa a la plaça Federico García Lorca. Jocs, exposició fotogràfica, música, escuma i una maqueta que ha sigut un dels treballs que més ha destacat a la festa. La veritat és que dona goig, eh? Entres, veus les fotos, veus com passen els anys
els que són nens fa 10 anys, doncs ara ja són adolescents, no? 20 i pico d'anys poden arribar a tenir, però el que realment és com la joia és la maqueta aquesta que heu fet, que és espectacular, és tot el poble, no? Amb els edificis més emblemàtics feta pels nens. Per l'alcalde Enric Llorca és important poder comptar amb una entitat com el Centre Obert. Per nosaltres és important, no? Perquè ajudem a una sèrie d'infants, de nanos més joves, que d'aquesta manera pues, socialitzen, poden també millorar els seus coneixements i d'alguna manera doncs, els ajudem a créixer. Valors i resolució de conflictes, entre d'altres, objectius de treball amb els joves que en l'actualitat estan inscrits. Nosaltres el que volem en el Centre Obert és que els infants i els joves del municipi creixin en valors positius i treballem molt el tema de l'educació emocional, també treballem molt la resolució de conflictes i la diversitat i el nexe d'unió que tots hi ha al Centre Obert és el seu poble. Tots són santandreuencs i santandreuenques i és un dels eixos fonamentals que treballen en allà. En aquest vincle, tots ens unint i coneixent el poble i també la convivència. Com dèiem, la festa ha finalitzat amb música i escuma. I Calaix de Sastre de Sant Feliu de Llobregat organitza l'edició número 21 de l'Aplec de la Salut. Un dels actes més destacats d'aquesta festa és l'extraordinari Ball de la Soca, efectuat al voltant d'una gran soca d'arbre. Sant Feliu de Llobregat acull l'edició 21 de l'Aplec de la Salut. El gran epic de les campanes i la pregària ha tingut lloc a la catedral de Sant Llorenç i més tard els trabucaires de Sant Llorenç han fet la seva actuació. En Marc Codina i Duran, director de l'Esbar Sant Feliu de Llobregat, que ha estat el pregoner d'aquesta edició de l'Aplec, ha ballat el Ball de la Soca, l'únic ball genuí de Sant Feliu recuperat. Les colles i corals de la ciutat que han col·laborat en aquesta edició són els gegants de ACF, el gegant Tonet i la Fada Natura, els tabalers, els tronats, els castellers de Sant Feliu de Llobregat, el cor de l'Ateneu i el cor de la Unió Coral. Sant Feliu de Llobregat viu aquesta Pasqua Granada, una celebració festiva que té lloc a l'Ermita de la Salut situada al Parc de Collserola. I aquest diumenge Martorell ha acollit la cinquena edició de la cursa i la marxa solidària en defensa de la salut mental. El guanyador ha estat Juan Manuel Álvarez, que ha completat el recorregut en 33 minuts. La cinquena cursa solidària de Martorell ha reunit a corredors i marxadors i és que l'Hospital Sagrat Cor ha mantingut una tradició solidària que es celebra en defensa de la salut mental. Sota el lema Entre tots per la salut mental, 800 corredors i 300 marxadors han participat en aquest esdeveniment. La finalitat és fer la jornada esportiva solidària de portes obertes, de lluita contra l'estigma en salut mental i a més donem el benefici integral de les inscripcions a la Fundació Benito Meni que gestionen les germanes hospitalàries. La Fundació Benito Meni treballa per garantir el dret a la salut mental en els països més desafavorits, així com també ho fan alguns programes de salut mental del nostre país. La cursa és oberta a tothom i la marxa també. Després farem una mini marxa que és només pels interns, perquè els interns d'aquí del centre, no poden, degut a les seves limitacions, no poden participar, no poden córrer. Una altra acció solidària que s'ha dut a terme ha estat la recollida d'aliments. Cada participant ha hagut de contribuir amb un quilo de menjar per poder participar a la cursa. I la solidaritat entre entitats a Sant Andreu de la Barca es va tornar a fer palès dissabte passat per la tarda, on l'esport i la lluita contra el càncer infantil es van unir per aconseguir fons per continuar lluitant contra aquesta malaltia. Un any més, el Club de Tenis de Sant Andreu de la Barca s'implica en un acte solidari en favor de l'Associació Benèfica de Lluita contra el Càncer Infantil, Coco Esperanza i Vida. Bueno, com sempre, volem col·laborar amb causes solidàries i com sempre hem fet cada estiu, hem col·laborat amb l'Associació Esperanza i Vida de Coco per lluitar contra el càncer infantil. Actes esportius i d'esbarjo. Com sempre, el nostre objectiu és fer una jornada esportiva, que tothom participi, tant els nens com els pares, com coneguts al poble i altres pobles que han vingut a participar a la jornada d'avui. Bàsicament fer esport i col·laborar amb una donació petita de 5 euros que el que li centra és un clínic de pàdel, un clínic de tennis, després a continuació una masterclass de zumba i un acte nou, aquesta vegada, que és impressionant, que és una exhibició de tennis en cadira de rodes.
Més de dos mesos per preparar una tarda solidària. Dos mesos, tranquil·lament organitzant aquest event solidari, perquè porta una gestió molt grossa. Vull dir, el primer és difícil que puguin coincidir diversos sectors, com les noies que venen del Zumba, com els monitors de pàdel, els de tennis, el DJ. Això és molt complicat poder coincidir un dia, no? Per l'Associació de Lluita contra el Càncer Infantil, Coco Esperanza y Vida, significa molt aquest tipus d'actes per recaptar fons per la lluita contra el càncer. Nosotros muy importante. Nos llena de mucha satisfacción. Vanessa, que es la que está llevando, crea el evento, es la tercera vez ya que lo hacen a beneficio de nuestra asociación y la verdad es que estamos muy contentos. De fet, l'associació ha fet entrega de 3.000 euros a la unitat de paliatius de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Nosotros es una acción importante la que hemos hecho hace poco. Hemos hecho una donación a la unidad de cuidados paliativos de pediátricos del Hospital San Juan de Dios, cumpliendo una promesa que le hicimos a Sandra, mamá de Miriam Teixeira, que falleció el año pasado en el mes de agosto y que era amiguita de nuestro Francis. Y como en los últimos meses estuvo bajo su cuidado, pues nos dijeron las necesidades que tenía la unidad de cuidados paliativos y le prometimos que íbamos a hacer una aportación y en principio hemos aportado 3.000 euros. Nos gustaría que fuera un poquito más, pero bueno, a ver si en otra ocasión podemos dar un poquito más. Música, ritmo de zumba y esport solidari, un any més a les instal·lacions de Can Salvi. I amb la salut i els esports posem punt i final a l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora amb més actualitat. Recordin que poden recuperar aquest espai informatiu al web www.etv.cat. El de Llobregat, que vagi bé, al vespre, a reveure.